24. La resta 24, eh? Tot descans. Aquí on hi ha la fletxa vermella assenyala el peix que estan oferint en aquest moment ràpid i es ven a 5.000 euros. I ara quan surt un altre escadilla a 11 i es baixa ràpid fins a 15. Pagell. Olla blanca és marca de blanca. Ara vindrà el ram. Una setmana està bé. Ara ve el ram. Quatre. De ram hi ha molt. Media tarde.